una població cada vegada més envellida, el mercat laboral demana un perfil sanitari especialitzat en l'atenció de la gent gran. El màster d'Envelliment i Salut de la Universitat Rovira i Virgili és una formació semipresencial que et pot ajudar a impulsar la teva pràctica i el desenvolupament professional en aquests àmbits. Si estàs treballant, et podem oferir eines per millorar la teva pràctica assistencial. Si no estàs treballant, podem especialitzar-te en aquest sector en creixement. El màster és una proposta única a tota Catalunya que et permet especialitzar-te en el camp de l'envelliment, sigui quina sigui la teva professió. Un punt fort és la interdisciplinaritat, que es pot veure a través del professorat amb diferents disciplines i amb la creació de grups de treball dels alumnes on es promou la col·laboració de les diferents professions sanitàries. També s'incorpora la metodologia de la recerca en les assignatures del màster per millorar la pràctica professional del dia a dia, amb més garantia d'èxit, ja que estaran basades en l'evidència científica. Una de les coses que m'ha semblat molt interessant ha sigut el fet que pots personalitzar les teves pràctiques clíniques, segons la teva formació prèvia. Jo, per exemple, sóc fisioterapeuta i les estic fent a l'àrea sociosanitària de l'Hospital Sant Joan de Reus. Aquestes pràctiques han sigut molt enriquidores per mi, ja que m'han permès veure molts tipus diferents de pacients i gràcies a això pots dissenyar un tractament individualitzat per cadascun d'aquests. Una altra cosa que a mi també m'ha agradat molt i m'ha ajudat bastant al màster, la veritat, és a tenir una visió més integradora i de les diferents disciplines i això m'ha permès treballar de manera conjunta amb els diferents professionals sanitaris per tal de buscar un tractament comú per al pacient i que sigui més beneficiós. I també, òbviament, el fet de que sigui un màster semipresencial a mi personalment m'ha anat molt bé per poder-m'ho combinar amb la meva feina. Actualment hi ha molta demanda de professionals sanitaris en l'àmbit de l'atenció de la gent gran. Cada vegada la població és més envellida i requereix professionals que coneguin les necessitats específiques de la gent gran i puguin promoure noves maneres de millorar l'assistència que se'ls proporciona. En aquest aspecte, el màster ofereix les eines pràctiques per poder afrontar el teu dia a dia. En el meu cas, jo treballo a la unitat d'atenció intermèdia de l'Hospital Universitari Sant Joan de Reus i el màster em va ajudar molt a ampliar la visió que tenia del pacient geriàtric i poder relacionar les patologies comunes amb els síndromes geriàtrics i poder-me adelantar a possibles problemes.